L'Hospital de Granollers ha registrat aquesta setmana 5 noves defuncions com a conseqüència de la Covid-19. Amb aquestes, el total de defuncions acumulades ja és de 253 persones al centre sanitari de la capital de la comarca. L'Hospital de Mollet ha registrat una defunció més. Des de l'esclat de la pandèmia ja són 1.006 els vallesans que han mort per aquesta malaltia. Pel que fa al nombre d'ingressats amb Covid positiu a l'Hospital de Granollers, hi ha 37 persones, una més que la setmana passada. Però l'Hospital de Mollet ha registrat un increment més gran, arribant a 41 casos. Per això, des del centre es demana prudència durant les vacances de Setmana Santa. El ritme de vacunacions avança lentament al Vallès Oriental. Tot i això, ja són prop de 44.500 les persones que han estat vacunades amb la primera dosi. Pel que fa a les que ho han estat amb les dues dosis, són 20.768, poc més d'un 5% dels vallesans.